Bueno, bona tarda, ja m'ha presentat la Gina, jo em dic Roc Massaguer, conegut d'Autoconsumer, em consta que alguns de vosaltres em coneixeu, alguns fins i tot em seguiu, d'altres imagino que no teniu ni idea de qui sóc, així que bueno, intentaré explicar una miqueta. Intentaré explicar el que farem avui fins a les 7. La idea és explicar una mica com hem passat de ser uns friquis, vale? De que se'ns vegi com uns friquis, i quan parlo, em refereixo a gent que juga a videojocs, d'acord, jugar a videojocs, matar marcianitos, totes aquestes coses que es deien abans, no surts de casa, no toca el sol, etc. Tot això fa 4 anys seguia sent així. Jo havia de justificar, jo tinc 37 anys, i quan tenia 33, que vaig començar, havia de justificar per què jugava a videojocs. Havia d'explicar a la meva família per què a les nits, en lloc de veure Cròniques Marcianes, preferia jugar a videojocs. No? A l'estat en el que estem ara, en el que els youtubers famosos, jo sé que no encaixo amb el perfil, però els youtubers famosos són estrelles del rock o famosos a un nivell doncs de cantants, d'actors, etc. I creieu-me que és així, jo he estat amb ells i és així, és un fenomen de fans. No? Com s'ha produït aquest canvi? Com hem passat de ser friquis a ser això? No? I bueno, molt humilment i molt ràpidament i molt superficialment intentaré explicar això abans de les 7. Vale? Ara veurem com. La majoria de coses que us explicaré, si seguiu una mica YouTube i tal, ja ho sabeu, i si a més sou una mica més grans, ja ho haureu viscut, no? Per tant, no espereu grans bombes informatives, però sí que intentaré explicar-ho des de la meva experiència, que crec que és interessant que algú pugui explicar com ho ha viscut en les seves camps, no? I per explicar això parlarem del gaming i de YouTube, és a dir, de com el gaming ha canviat YouTube i de com YouTube ha canviat el gaming, no? Aquesta relació que és bastant, jo crec que bastant forta i bastant significativa, no només perquè jo l'hagi viscut. També us intentaré explicar les coses que jo crec que us poden ajudar a vendre més el vostre videojoc gràcies a YouTube, el vostre videojoc o el projecte en el que participeu, una mica, diguem, com funcionen els videojocs a YouTube des del punt de vista d'un youtuber, entre cometes, d'èxit, perquè vaig caient a l'escala de youtubers amb més subscriptors, cada dia m'avancen 4 o 5, però bueno, segueixo estant allà. I aviso també que no he portat PowerPoint perquè no m'agrada el PowerPoint, m'agrada enrotllar-me i ara vaig cap aquí, ara vaig cap allà i que si se m'acudeix una cosa vaig cap allà, i a més els PowerPoints són molt avorrits, així que us deixarem el logo. I he preparat una llista de 22 vídeos, si no m'equivoco, per anar il·lustrant el que jo vaig dient. La llista, després la Gina us la pot fer arribar, bueno, és una llista pública i bueno, si algú té algun interès en algun dels vídeos. La majoria són meus per una qüestió d'autopromoció, no. La majoria són meus perquè són els vídeos que jo conec i crec que ja que estic parlant jo, doncs està. Vale? I al final tindrem una mitja horeta o així perquè feu preguntes sobre aquest tema o alguna cosa que m'hagi quedat clara o coses personals que em vulgueu preguntar sobre la meva vida o en plan assetjador o què vulgueu. Vale? Molt bé, em dic Roc Massaguer, soc periodista, vaig treballar 12 anys a l'ACB, a la Lliga de Bàsquet. A mi m'agrada molt el periodisme, m'agrada també molt el cine. M'he dedicat més al periodisme esportiu perquè, bueno, perquè ha anat així, però podia haver anat d'una altra forma. Vaig estudiar a l'Autònoma i sempre m'agrada comunicar. He fet programes de ràdio, he fet programes de tele, molt abans del programa que vaig fer l'any passat, quan tenia 20 anys vaig fer programes de tele, he escrit a blogs, he participat en moltes coses, sempre m'ha agradat comunicar i això ho explico perquè és important. No? La gent em diu, tu ets youtuber, la gent m'ha preguntat abans, que, com a youtuber, dic, bueno, és que jo no sóc youtuber. A mi m'agrada el que diu l'Eulogio sempre, jo sóc persona, eh? Jo sóc una persona que puja vídeos a YouTube, no? Igual que un pintor que pinta aquarel·les no és una aquarel·la, d'acord? És un pintor. Doncs jo mateix, a mi m'agrada comunicar coses relacionades amb videojocs, però YouTube és simplement un accident, és una plataforma. De la mateixa manera que no sóc cinèfil perquè m'agradi el cine o no sóc esportista perquè senzillament surto a jugar a bàsquet a vegades, no? Per tant, no renego de la paraula youtuber, perquè és evident que em dedico la vida a això i si no fos per YouTube no podria fer-ho, però no m'agrada l'etiqueta de jo sóc youtuber i no sóc res més, perquè sóc moltes coses, ho he sigut abans i segurament ho seré en el futur. No? Per tant, crec que YouTube és un petit accident. No? Vaig començar el 2010, ho vaig explicar fa poc en un vídeo, potser algú l'ha vist, per què m'agrada pujar vídeos, per què m'agrada fer vídeos. A mi m'agrada comunicar moments únics, vale? I per moments únics no estic parlant de la caiguda del mur de Berlín, sinó quan esteu jugant una partida i passa alguna cosa increïble, un error vostre o un encert vostre, una cosa, hòstia, mira el que ha passat. Vale? Ara ho podeu gravar, a la majoria de consoles, al PC, és molt fàcil gravar, abans no ho podies, allò passava, es perdia, no? com a làgrimes de la lluvia i ja no ho veies mai més.
I jo notava que aquests moments únics, aquestes coses especials que et passen quan jugues, les hauríem de poder compartir, no? Tu fas amb amics, tu passes molt bé amb ells, però jo volia que més gent ho veiés, el bé que jo m'ho passava, aquestes coses tan divertides que ens passaven. I per això vaig començar a fer vídeos. Després vaig seguir l'estela dels vídeos de Call of Duty, és el joc que jo jugava més, és un xulo, suposo que el coneixeu, Modern Warfare, va sortir el 2007, si no m'equivoco, i és el que jo jugava més. I llavors, com que això és el que funcionava més a YouTube, especialment als Estats Units, després en parlarem, em vaig doncs, posar en aquesta... em vaig afegir aquesta onada, i bàsicament és això, aquest sóc jo, això és el que faig, tinc un canal amb recentment 600.000 subscriptors, és un número que és una mentida, és cert que són 600.000 persones que han apretat el botó, però no és cert que em segueixin cada dia 600.000 persones. Hi ha molts subscriptors inactius, això és fruit de portar molt temps. Però tinc això, 600.000 subscriptors, 230.000 seguidors a Twitter, crec, 50.000 a Facebook, més que per explicar lo fantàstic que sóc, és perquè dimensioneu una mica el que significa això, és a dir, l'impacte que realment això suposa. Si ho compareu amb empreses o amb altres personatges públics, a molts tinc molts més seguidors a Twitter que no pas ells, no? No perquè jo sigui més important, sinó perquè el que nosaltres fem a YouTube té molta penetració, especialment en els joves. Realment hi ha molta gent que diu, els youtubers l'únic que feu és fer tonteries en un vídeo, i estic d'acord, és cert, però el Buenafuente fa tonteries a la tele, i també el coneix tothom, no? Em refereixo que som importants, comencem a ser importants en aquesta societat, els youtubers, no? Encara que no ens agradi, igual que Sálvame també és important, encara que pot ser, podria ser que no us agradés. Comencem pel gaming a YouTube. Què és el gaming? Gaming són videojocs. Què és videojoc? El Candy Crush és un videojoc. Com era? El Farmville també era un videojoc. Tot això són videojocs, és a dir, el gaming ja no és l'aventura gràfica de LucasArts, que no sé què, que tot coneixen quatre tios, no. Ara el gaming està a tot arreu, tots són jocs, vale? Per tant, el gaming és una realitat de la nostra societat, molts diners. I quina presència té a YouTube? Bueno, doncs perquè us feu la idea, per si no ho sabíeu, 7 dels 25 canals més grans del món, tamany, em refereixo als subscriptors, 7 dels 25 més grans són de gamers. I concretament el primer, que és PewDiePie, 31 milions de subscriptors. Vale? Si això ho passem a Espanya, per entendre com impacta això en el nostre país, 10 dels 10 canals més grans de YouTube són de gamers. 10 dels 10. I dius, bueno, doncs a lo millor ha sigut casual. 21 dels 25 primers són de gamers. D'acord? YouTube, Espanya, en quant a subscriptors, i m'atreviria a dir que en visites és encara més, són gamers. I això és important perquè hem canibalitzat la plataforma. D'acord? A YouTube la gent entra a fer moltes coses, entra a buscar tutorials, com deia la Gina, a escoltar música, en fi, a veure sèries il·legalment i tot això. Bueno, sèries em sembla que ja no, però alguna cosa es pot veure. I, bàsicament, a veure videojocs. D'acord? A la meva època, i potser hi ha algú de la meva edat o similar, quan no et passaves un joc, quan no sabies com passar-te un joc, doncs no ho sabies. I ja està. L'única forma de saber-ho era comprar Joy Consola o el... no recordo com es deia, el... no me'n recordo els noms ja. Perquè jo no les compraven els amics, vale? I anaves allà i allà hi havia els trucos, no? Per passar-te la plataforma de no sé què has de fer aquí. Podries escriure codi màquina, venien com 4 o 5 pàgines de codi màquina que tu podies teclejar per posar doncs, trucs en el joc, no? El que són els mods d'ara, però diguem una mica més difícils. I això era així, la comunitat de gamers eren els teus amics. I tu anaves a casa d'algú, tio, què m'he passat? L'Indiana Jones i l'última cruzada, que mira aquí el que has de fer és posar-te aquí. Ah, vale, ja ho entenc, vale. El secret de Monkey Island, com es passa aquí, allà? Llavors la comunitat era igual que ara, jo crec que era el mateix que ara, però amb una dimensió molt petita. No existia perquè no en parlaves, a la tele no sortia, els diaris no en parlaven, no hi havia internet, evidentment, i per tant havies de llegir a revistes un cop al mes i que amb sort parlessin del teu videojoc, que tu volies, etc. No? Per tant, això ha canviat en relativament pocs anys. No? Quan va néixer YouTube el 2005, si no m'equivoco, si m'equivoco és el 2006, 2005-2006, va néixer doncs, per compartir vídeos personals en el que sortís la gent. No estaven pensats per gaming i per això el gaming va trigar molt també a aparèixer a YouTube, no? Per què? Doncs principalment per la dificultat tècnica. És a dir, era molt difícil fa 8 anys o 9 anys
gravar el que tu veies a la teva consola o al teu ordinador, gravar-ho en una qualitat acceptable i pujar-ho a YouTube. Era un procés realment complicat. Ara em sembla molt fàcil, qualsevol ordinador ho fa, fins i tot amb el mòbil podem fer coses similars, però en aquella època era impossible. Per tant, el gaming no existia a YouTube perquè era molt difícil. Tu podies gravar amb una càmera, amb una handicam i pujar-ho, i això sí que era un procés més fàcil. No? Per això va trigar més. Després no hi havia la cultura de canal, que això és un canvi molt important a YouTube. És a dir, al principi tu entraves a YouTube a veure vídeo, buscaves un vídeo i el trobaves. Un gat sobre d'un robot de neteja. Un gat estornudant. Un gat saltant sobre unes pandes. Un gat, en fi, vídeos de gats. Però tu era igual qui havia pujat aquest vídeo, no sabies quin usuari havia pujat el vídeo. Llavors hi va haver un procés de canvi de cultura en el que el canal és important. Vaig a un canal a veure el que m'ofereix aquesta persona, independentment del que sigui. No? I això, quan no hi era, doncs impedia que la gent pugés, que es dediqués a pujar molts videojocs, perquè no veurà ningú, és a dir, si algú busca aquest videojoc, doncs veurà un vídeo, però en veurà 50 que jo pugi. No? Era una cultura diferent. I no s'afegia valor, no es donava valor afegit, ara ho explicaré, que és el secret de YouTube. El secret de YouTube no és que jo jugui a l'NBA, perquè qualsevol de vosaltres hi pot jugar i qualsevol pot comprar el joc, sinó la forma en la que jo jugo, o, per ser més concret, la forma en com explico que jo jugo. Això és el que dona valor als vídeos de YouTube de gaming. El videojoc és l'excusa, i això és el que anem explicant després, vale? Anem amb el primer vídeo. Bueno, ja he descobert que hi ha una mica de debat, però ja bastant conscients en que això que veureu ara és el primer gameplay pujat a YouTube a l'any, si no m'equivoco. Algú reconeix quin joc és aquest? Wow! 5 de maig, mira, el dia del meu aniversari. 5 de maig de 2005. Vale? Gràcies. Azuregos, que és el nom del bitxo, no? Si no m'equivoco. Bueno, no sé quin interès té. Jo no hi entenc ningú, però millor, potser sí que té molt interès. Però bàsicament, com podeu veure, no hi ha comentari, no hi ha so, no hi ha res especial. Simplement és algú que va decidir pujar 14 minuts d'això a YouTube. I bueno, poques visites, sí, clar, perquè... Bueno, aquest tio no ha pujat res més, només va pujar aquest vídeo. Ho dic una mica per reforçar el que estava dient abans, no? Que no tenia molt sentit pujar gameplay a YouTube. No? Hi havia altra gent que deia que el seu era el primer vídeo a YouTube, però aquest sembla el més demostrat, el més demostrable de tots, de que realment va ser el primer vídeo de YouTube. Vale? Molt bé, què es pujava... Què es pujava, quins van ser els primers vídeos que es van pujar, no? Doncs sobretot, walkthrough. Sabeu què és un walkthrough? Walkthrough és doncs, caminar a través de, no? És a dir, una explicació de com passar-se un joc. D'acord? És una persona que en sap, que té un domini sobre aquell joc, un coneixement, ja ho ha fet altres vegades, i t'ensenyen un vídeo d'una hora, de 7 hores, de 10 hores, el que duri el joc. Abans els jocs eren més curts, per tant era més fàcil. Un walkthrough de Sonic, per exemple, no? Com es passa el Sonic? Doncs aquí tens el walkthrough. Està aquí perquè, si tens algun dubte, puguis anar-hi. Però sense comentari, sense valor afegit més enllà del fet que el que jugava ho feia bé. No? Com superar nivells, com fer trucs, com desbloquejar coses... Això és el que es feia al principi i aquest era el valor afegit. No hi havia la part de la personalitat. No? Això és el que es feia al principi. I després, el següent pas que veurem ara, que són grans jugades. És a dir, soc tan bo que és imprescindible que tot el món sàpiga el bo que soc. I això va... Perdoneu per la música de l'anunci. L'anunci el veurem, però no el sentirem. Eh? És la nostra rebel·lió contra... No sé qui és que és l'anunciant. Molt bé, Lexus. Hauríeu de tenir el bloc aquí. Va, vale, això que veurem és un dels primers muntatges de sniping de franc tiradors d'una comunitat que es diu Òptic, molt famós, ara explicarem per què. I per tant aquí es tractava d'immortalitzar lo bons que són aquests jugadors fent servir el rifle de franc tirador. Vale? Per tant és un dels primers exemples, aquest vídeo no sé d'on és, del 2009. Hem fet un salt. De Modern Warfare 2, després recolarem una mica cap a Call of Duty, però aquest és un dels primers exemples del que va popularitzar el gaming
a nivell més mainstream, que és gent que, atenció, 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 espectacular. Bueno, doncs això que esteu veient, tan increïble, són gent que saben fer grans jugades i per tant ho comparteixen amb el món. Vale? Aquest va ser el següent pas, o el tipus de vídeos que hi havia i que el valor afegit que portàvem, en aquest cas era el muntatge o simplement ensenyar el bons que eren, però el gameplay, el videojoc, seguia sent l'essencial. No? Molt bé, la primera explosió de gameplay, o la primera unió, la primera nit boja de sexe entre el gaming i YouTube, no, va ser una nit, va ser un estiu, una cosa ja més així, va ser Call of Duty Modern Warfare, com he dit abans, joc de 2007, si no m'equivoco, que tenia tots els ingredients, o diguem que va néixer en el moment ideal per triomfar a YouTube, d'acord? Per què? És el primer shooter online no hardcore, vale? Quan dic això vull dir Counter-Strike, per exemple, és un joc que juga molta gent, però la comunitat de Counter-Strike no era mainstream, diria jo. És a dir, no qualsevol deia, vaig a jugar a Counter-Strike, a veure, si no en sé, ja n'aprendré. No, la gent que juga a Counter-Strike i que juga és una comunitat molt concreta. Call of Duty, i jo ho sé millor que ningú, és per noobs. Qualsevol que digui, ah, pues això de les consoles està bé, vaig a jugar online. A veure què passa. El que passa és que et maten tres vegades al primer minut. I després n'has d'aprendre, no? Però això va ser el primer shooter online que realment funcionava bé, que realment estava en una consola, que en aquell moment les consoles van tenir el seu moment d'expansió més mainstream, diria, això la Gina ho va explicar, no sé si heu arribat a la PlayStation 3. Vale. Doncs diguem que es va unir tot la tormenta perfecta perquè això funcionés, no? Té uns gràfics acceptables que es poden veure, que els veus i si no saps de què va, us poso un vídeo mentrestant, perquè no m'heu d'escoltar tota l'estona. Té uns gràfics acceptables que fan que t'ho puguis mirar, aquest vídeo és de 2009 i és d'un youtuber que a mi m'agrada molt que es diu Hatch, ara parlarem d'ell. Té uns gràfics que es deixen veure, que en aquella època estaven molt bé. Té una mecànica molt senzilla, s'entén molt bé, has d'entrar i matar la gent, d'acord? No és un joc complicat, qualsevol ho pot entendre. I, és veritat, no? I, a més, té una part que per mi és l'essencial, i és que cada partida és diferent. Tot i que sempre siguin les mateixes armes, els mateixos mapes, etc., cada partida poden passar coses diferents. Hi ha estratègies, hi ha coses que poden sortir bé, coses que poden sortir malament, i això fa que cada vídeo tingui un valor diferent. D'acord? Em direu, bueno, Roc, això passa en molts altres jocs, evidentment. Passen pràcticament tots els que són online. Però aquest, diguem, es va juntar tots els elements, totes les característiques a la vegada, i van fer que triomfés. I era tan gran aquesta comunitat, i va triomfar tant aquest joc, que es pujaven tants vídeos que al final havies d'afegir alguna cosa més, havies de parlar, havies de diferenciar-te de l'altra gent. I un dels primers que ho va fer és el Hatch, ara el sentireu parlar, se sent de fons. It's kind of fuck around. Running around with shotguns and juggernaut and last stand and all that stuff. HQ Fighters on the team too. Això que ara sembla, bueno, doncs un tio parlant en anglès, en aquest moment era realment un impacte, perquè és una persona que parla bé, que deia, diu coses interessants, i que està afegint un extra al vídeo. Arriba un moment, molt aviat, estem parlant del 2009, en el que el vídeo comença a ser secundari. I el que t'explica aquesta persona és l'important. I aquest canvi, que sembla poca cosa, és essencial per YouTube. És a dir, és el que realment canvia el gaming a YouTube. El fet que el joc comença a ser una excusa i la personalitat de la persona que parla passa a ser el més important, no? I clar, si a tu t'agrada el Hatch, si a tu t'agrada el que explica el Hatch, et subscrius al seu canal i cada dia vas a veure si ha pujat una cosa nova. Esperes el que et digui. T'agrada ell, t'agrada el seu punt de vista, no t'agraden els teus vídeos. És una gran diferència. Quan es crea per primer cop el sentiment de canal, la idea de canal, d'un productor de continguts, com un canal de televisió, en el qual jo aniré periòdicament a veure què m'explica. D'acord? En principi era perquè era un tio que jugava molt bé, perquè la veritat és que és molt bon jugador, però bàsicament a mi el que m'agradava de Hatch és com explicava les coses. No? N'hi havia de molts altres en aquesta època, Massa Fassa, Wings of Redemption, no sé si els coneixeu, no? Sí? Vale, doncs aquests tios es pot dir que són l'origen, la llavor del que després ha sigut el gaming
YouTube Gaming a Espanya. D'acord? Com hem saltat d'aquí al Rubius? Pues, ara, allà hi arribarem. Té un enllaç, eh? No és un salt mortal sense relació. D'acord? Molt bé, com deia, el gameplay comença a ser el centre i després passa a ser l'excusa. Ara us posaré un vídeo que a mi em va sorprendre molt quan el vaig trobar i ho vaig posar a Twitter. És un vídeo de PewDiePie, com he dit abans, 31 milions de subscriptors. L'estil ja el tenia. Això és del 2009, però ara et diré l'edat exacta. No, 2010. De fet, aquest vídeo, i per això em va fer tanta gràcia, aquest vídeo el va penjar dos dies després que jo pengés el meu primer vídeo. D'acord? Per tant, som coetanis, a ell li ha anat una mica millor, però bueno, vam començar més o menys. Fixeu-vos el títol del vídeo. Call of Duty, Black Ops, Wager Match, que és un tipus de joc, Gun Game, que és un tipus de Wager Match. És a dir, els codis per parlar-li a la gent segueixen sent els de Call of Duty. Jo no surto de Call of Duty. Jo estic fent Call of Duty, eh? Formo part d'aquesta comunitat, d'acord? Si no feies Call of Duty, no existies. No podies pujar vídeos de gaming si no era Call of Duty. Exageren una mica, però aquest era el sentiment en aquell moment. Però ell parla d'una altra cosa. En el vídeo parla de... Dóna les gràcies perquè acaba d'arribar als 100 subscriptors. Està superagraït, igual que ara està molt agraït. Ei, moltes gràcies, tios, de veritat. Sou superespecials, sou els millors. 100 subscriptors. Veus, tan hi fa si ets nou o si ets dels primers, 100, eh? I estava donant les gràcies. Per què ensenyo això? Primer perquè el gameplay és totalment irrellevant. De fet, ella en un punt del vídeo diu el gameplay no el comento perquè és irrellevant. Ho diu així. També diu, jo no vull ser famós. No li ha sentit gaire bé, però és molt important perquè vaig pujar aquest vídeo a Twitter i molta gent em va dir és sorprenent com ell ja tenia el seu propi estil. Com ell ha seguit sent com era, no ha canviat. Què ha canviat? Ell no ha canviat. Què ha canviat? Que ja no és imprescindible fer Call of Duty i posar Call of Duty de fons i que el videojoc que pugi PewDiePie no té cap rellevància. L'important és veure ell fent vídeo. D'acord? Per tant, aquest va ser un punt, un gir bastant important, o des del meu punt de vista, la clau del canvi. No? La clau, com dic, és la identificació. Aquesta persona, aquest tio que parla, podria ser jo. D'acord? Per què? Pues perquè és un tio que parla a casa seva, té una consola, la mateixa que jo, juga un videojoc, el mateix que jo, parla, té un micro, podria ser jo. I aquesta és la clau de YouTube. La gent em veu a mi, veu a altres youtubers i pensa, això ho puc fer jo. És simplement parlar i jugar. No té cap dificultat. Sí que en té, però la percepció és que som gent normal. Quan veus un actor no penses jo podria ser el Javier Bardem. O quan veus un cantant no penses jo podria ser Alejandro Sanz. No ho penses, no sé què canteu molt bé. Perquè perceps que tenen una virtut especial. En canvi, amb el tema dels youtubers no es percep aquesta virtut, tot i que hi és. I per tant això fa que hi hagi la identificació. I això fa que no percebem que això és comercial, ni és oficial, no m'estan intentant vendre res, el 2010, eh? Després parlarem de com ha canviat. No m'estan intentant vendre res, no és oficial, no hi ha interessos ocults, és un tio com jo que disfruta dels videojocs. I per tant, per primer cop, tenir la veu de la gent com jo és molt important, perquè abans, com he dit, parlaves amb els teus amics i llegies la Hobby Consoles i ja està. No hi havia res més, no hi havia més comunitat, d'acord? Llavors, aquest és un canvi important. I ara anem... Ah, vale, l'humor, sí. I després d'això hem sentit el PewDiePie i totes aquestes coses, el pas inevitable era l'humor, d'acord? Heu vist fins ara que no hi havia gens d'humor. Estàs matant a gent, per tant és una cosa molt seriosa. No fem bromes. I aquí a Espanya també va costar molt fer bromes, vaig ser jo el primer, pràcticament, i va costar molt. Però ara us ensenyaré un vídeo d'una noia que a mi m'encanta, que es diu K-pop. No sé si sabeu qui és. Aquesta noia es va inventar una... Tenia dues sèries. Tenia una la que perseguia gent que feia trampes en els videojocs i els anava a fotre la bronca, que era boníssim. Anava allà i els deia, tu no hauries de fer això. I llavors els altres deien, però per què no? I tenia els diàlegs i els gravava, eren boníssims. Llavors començaven a ficar-se amb ella perquè era una noia. I era molt divertit, era molt divertit. Es deia Busters and Cheaters. Però us he portat això
perquè és Sister Ivana Bangkok, la germana Ivana Bangkok, i ara veureu el que feia, em sembla brillant. Està vestida de monja, jugant en directe, i dient-los que no diguin paraulotes, que es comportin bé. A veure si la sentim. Are you pro at punching babies? Es fica amb els seus nics, no es pot aguantar el riure. Llavors la gent reacciona primer, no saben què està passant. Look at your friend, don't put him in that. It's an awesome name. Bueno, doncs això és el que feia. I aquesta manera tenia una sèrie en la que feia això, i aquí, com diem... El vídeo, si els voleu veure, té tota una sèrie brillant, la podeu veure tota, vale? Aquí el videojoc és el de menys. Aquí el divertit és ella, amb aquesta cara, ficant-se amb algú altre. Hi ha un altre canal que m'encanta, que es diu Deluxe Four, que tenia un personatge que es deia The Booty Man, que era boníssim, però per algun motiu els ha posat en privat, no existeixen els vídeos, si no els l'hagués portat i haguéssim rigut. Però, en definitiva, resumint, entra l'humor, no? Per tant, amb el temps, millora la tècnica, cada cop es pot gravar millor els videojocs, YouTube permet pujar amb HD, és més fàcil gravar de la consola. Això fa que comenci a ser una referència, és a dir, que tu puguis veure els vídeos a YouTube per saber si un joc és bo o no. Dius, bueno, vaig a mirar YouTube, no el trailer oficial d'Ubisoft, que ja m'imagino que allà es veurà molt bé. Vull veure un tio jugant i vull veure com es veu, d'acord? Per tant, això, aquesta possibilitat unit a l'autenticitat i a la personalitat de la persona que puja el vídeo fa que generi confiança i que vagis als canals de YouTube a veure què opina aquesta persona. No perquè sigui... no perquè en sàpiga molt, jo no en sé molt de videojocs. Molts de vosaltres probablement en sabeu més que jo. Però sí que la gent confia en el meu punt de vista i els agrada el meu punt de vista. No? Per últim, quan barregem tot això, tenim un còctel explosiu, una fórmula, que l'hauria d'haver posat en un PowerPoint, però com que no m'agraden els PowerPoints... Diversió, els videojocs són diversió, sí? Per tant, veure vídeos de videojocs també hauria de ser divertit. Personalitat del youtuber, valor afegit, és a dir, no estem veient només el videojoc, sinó que veiem alguna cosa més, ja sigui una reflexió, ja sigui una jugada bona, ja sigui una jugada divertida, valor afegit. Moments únics, una cosa que només pots veure aquí, si puges un joc que sempre és igual, doncs ja l'has vist a casa teva. Si puges una cosa que només li ha passat a l'altre, doncs és un moment únic. Més fidelització i identificació, vale? Per tant, m'identifico amb aquesta persona, crec en ella, etcètera, etcètera. Més humor, normalment. Si tens tots aquests, voleu que us els repeteixi, no? Tothom l'ha apuntat. Sí, sisplau. Vale. Diversió, personalitat, valor afegit, moments únics, fidelització, identificació i humor. Aquest còctel és el que fa que els videojocs a YouTube funcionin. Em direu, Roc, hi ha videoblogs, hi ha maquillatge, hi ha música, sí. A YouTube hi ha moltes coses, però el gaming, com hem demostrat abans, té molt pes. I jo crec que el secret és això que he explicat. I ara anem a Espanya, a coses que conegueu. Tot això tan fantàstic que he explicat passava als Estats Units, que allà, com sabeu, sempre van 5 o 10 anys per davant nostre, i per tant, més tard va arribar aquí. Estem parlant de mitjans del 2010, finals del 2010, quan jo tenia ganes de compartir, com us he dit abans, i vaig dir, a mi m'agrada el Hatch, a mi m'agrada el Wings of Redemption, vull fer això. Vaig a mirar a veure si en espanyol ho està fent algú. I em vaig trobar amb el Richard Betacode, que encara segueix, i que és un dels meus favorits i ho fa molt bé, però que anem a analitzar aquest vídeo. Jo li dic molt carinyo al Richard, Anem a analitzar aquest vídeo. Això és de... Espera't, això és de 2010, però no recordo el mes. Octubre de 2010, ara fa ben bé 4 anys. Una mica menys. La intro és guapíssima, però anem a sentir el que diu. Costa, eh? Ho sentiu, més o menys? Sí, més o menys ho heu sentit? Sí, més o menys, sí. Costa, tímid, difícil, se sent malament, dubte, etc. Ara, si veieu el Richard, ara ha millorat moltíssim, no? Però clar, jo vaig veure això i vaig dir, home, no, jo puc fer millor, no puc jugar millor que ell, però puc fer un comentari millor. Així és com estava la comunitat de YouTube, de gamers de YouTube a Espanya el 2010. Aquesta persona era un referent. Richard? Era de llarg el millor, amb això que heu vist. Li tinc molt carinyo al Richard,
però també començava, clar, jo tinc un background de periodista que ell no té. I ara anem a veure l'altre, que és probable que conegueu. Aquest és el primer vídeo que vaig veure de Willy Rex, no és el primer que va fer. Peggy 18. Vale, vale, vale. Hòstia, surt d'ell. 6 de los youtubers más influyentes de la vida. Això que acaba de passar és únic. Mai surt un anunci que tingui res a veure. Em sembla fantàstic. Sabeu que havia d'estar jo amb aquesta... Bueno, un altre dia, ja ho explicaré un altre dia. Jo havia d'estar amb la cosa aquesta dels... El què? Ah, aquest vídeo en l'estat. L'ha penjat a Rubius. Doncs, en aquesta cosa jo havia d'estar, al final no... Molt bé, aquest és el primer vídeo que vaig veure de Willy Rex. Vam analitzar, a Willy també li tinc molt carinyo, eh? La intro també és espectacular. Bueno, és que és la mateixa, perquè ho feien junts. Presenta. Anem a sentir-ho, el Willy. Buenos a todos, aquí Willy Rex con otro gameplay. Bueno, este es el segundo 30-0 que os dije que tenía grabado. Me salió la verdad es que en la parte siguiente al anterior 30-0 que me hice, es el segundo que me he sacado en este modo de juego. Antes lo que dices, un 30-0 que es el segundo que tenía, pero es antes del primero que tenía que lo subí, que os lo dije. El Willy mai ha sigut molt bo comentant i ara parlaré d'ell perquè té moltes altres virtuts, però aquesta no és la seva. Però aquí, clar, jo vaig veure, vale, els dos bons són aquell i aquest. Hòstia, doncs això jo puc fer millor, jo crec que ho puc fer millor, no? I bueno, com que ens hem rigut d'ells, ara us riureu de mi, d'acord? Em vaig animar a fer-ho jo també, d'acord? Però fixeu-vos que gens d'humor, tot molt seriós, valor afegit justet, personalitat sí, però tot només explicant, tinc aquesta arma, jugo així, faré això i tal, tot com una cosa realment d'estar tancat a l'habitació. O sigui, aquí fèiem honor al terme friki. I ara aquí veiem el meu primer vídeo, a veure si és gaire millor. És millor del que jo recordava, però tot i així... El copyright? Ara explica. Hola, ¿qué tal? Soy Yot Consumer. Este es mi primer vídeo, el primer vídeo de mi canal. He comprado una capturadora HD y a partir de ahora pues voy a intentar hacer vídeos. Aviso ya de que no soy un gran jugador, soy un jugador normalito, tirando a malo, depende con quién me compare. Y bueno, voy a intentar traer partidas entretenidas como esta, en la que tuve muchísima suerte, ahora veréis por qué. Una partida de sabotaje en la que acabo... Sembla que se m'hagi mort el gos, eh? Fa 5 minuts. Però també perquè era el primer cop, estava nerviós, jo noto, jo em conec i a la gossa em nota que estava nerviós. Està nerviós perquè, clar, de cop et fiques en una comunitat en la que tothom és molt bo i tu de cop t'hi fiques i dius, no, jo no soc molt bo, i ja veuràs, la com caurà. I perquè no ho havia fet, i perquè el meu referent eren els altres dos xavals que heu vist, que era aquest to també de funeral, no? Llavors, tu preguntes pel copyright, en menys de no sé quants segons no salta, per sort. Perquè he passat de Radiohead a Muse i sempre he tingut música així guapa i no m'ha saltat mai. És important en aquest vídeo, bueno, és important, jo no puc evitar fer les coses sense fer bromes, és superior a mi. I per tant, veureu com hi ha un moment que em parteixo de riure, quan em parteixo de riure no, se m'escapa el riure perquè el que passa és molt divertit. Bueno, no divertit no, però a mi em va fer gràcia. Aunque tengo un momento de patoso, aquí lo veréis perfectamente. Ay, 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 que me doy con la grúa. Un momento de patoso, en lo que no sabía si podía chocar con esa torre. Super moment d'humor que heu vist. Això, que no estava previst, jo volia fer seriós, jo volia fer molt seriós. Presentación con mucha suerte, que no és que sigui bo, és que he tingut sort. Això no ho puc evitar. Llavors, com que no ho puc evitar, vaig dir, mira, jo soc així, si us agrada bé, si no també. I el que vaig fer és tirar per la banda de l'humor que ningú ho feia. Llavors, parlarem una mica de Willy Rex, molt ràpidament. Willy Rex, el que ell fa, el seu contingut, a mi no m'interessa especialment, però dintre de la comunitat de youtuber tenim una dita, que la vaig inventar jo, està malalt dir-ho, però és així, que és quan vulguis saber com fer una cosa, mira com la fa el Willy Rex. Ell ha passat d'això que heu vist ara, no ser el millor comentarista, jugar només a Call of Duty, no saber editar, no sap editar, no edita, no saber, no ser graciós, ell intenta ser graciós però no li surt, tot això des del carinyo, que de veritat que me l'estimo molt. Ha passat d'això a seguir estant entre els més grans, i ara al final veurem el que està fent ara. Aquesta evolució, ell sempre ha sigut el primer en saber què seria el següent, i això és una virtut que no té preu.
d'acord? I aquest és el valor que realment té William Lane. És a dir, com es fan les coses? Mira com les ha fet ell. Ell sempre s'avançava, va ser el primer de jugadors de Call of Duty en deixar Call of Duty i dedicar-se també a Minecraft ara veurem. No? Va ser el primer que va veure que el Minecraft era el futur i efectivament va encertar. Per tant, jo estic molt orgullós d'explicar que quan jo vaig començar a fer humor en aquests vídeos, i després en vaig fer més, ja veureu, ell va començar a fer... Bueno, a intentar-ho, vale? Ara veurem un vídeo que vaig fer amb ell, justament. Voleu explicar alguna cosa? No. És una sèrie que es deia Mati Fins i Tot. Ja veureu com quan posi els meus no salten vídeos, eh? Que són tot. Això ho està cobrant el Willy, encara. Mati Fins i Tot todavía, que era una sèrie en la que ell feia coses divertides, no coses difícils, sinó divertides, amb Chihuahua i el Consumer, que som amics seus. Vale? Llavors ara veurem com el to ja és una cosa molt diferent i estem parlant de març del 2011, no ha passat ni mig any. Però és quan jo ja tenia cert renom, jo feia coses d'humor i ell va dir, vale, per aquí és per on van les coses i va canviar el seu estil per començar a fer coses d'humor. I veure que la gent que em seguia a mi, perquè... Ei, bona tot! La gent que em seguia a mi perquè deia, a mi m'ho deien, per fi un tio que juga com jo, per fi un tio que el maten. I clar, perquè aquest 30-0, jo no faig 30-0. Llavors ell va canviar la seva... I explico això per una cosa d'ego, però també perquè entengueu que el més gran d'aquell moment va orientar també cap a l'humor, perquè és com estava canviant. A veure... aquest diàleg... Todo es que Willy Red comentando, hoy está aquí en la tercera entrega de Más Difícil Todavía, y estoy aquí con Old Consumer y con Chihuahua. ¡Hola, chicos! ¡Hola a todos! ¡Aquí estoy! Faig una bueno, Consumer todavía no sabe nada de que va el gameplay, y bueno... ¿Dónde vas con el transistor, Willy? ¿Dónde vas con el transistor? Eso digo yo. cuéntame, va. Bueno, com podeu veure, és una cosa absolutament destornillante, però heu vist el canvi de Willy Rex. Willy Rex passa de 30-0, no sé què, a fer això. I aquesta és la línia que canvia YouTube Espanya i per això estic posant aquests vídeos, vale? A part de per riure una mica. Quin altre vídeo tenim d'aquesta època? Un vídeo del que jo estic molt orgullós. És aquest, que va marcar també un estàndard de... Ojo! On és el vídeo? No descarto tornar-lo a posar el vídeo, si és necessari. Però veieu la desgràcia de YouTube? A xavals de 14 anys que veuen aquests vídeos els estem posant un anunci d'un Lexus. Que... És absurd. Per això es paguen tan malament les visites. Bueno, és igual. La qüestió... és que en aquest vídeo jo feia una narrativa, és a dir, sí que estava parlant del videojoc, però el que estava fent és una narrativa, una història. Hola, chicos, soy el Consumer y hoy os traigo una partida que cambió mi vida. ¿Sabes? He tenido una iluminación, he tenido una revelación en mi vida. Mucha gente, muchísimas veces, me ha llamado el café, mientras jugaba a Black Ops, mientras jugaba al Call of Duty Modern Warfare 2, a Modern Warfare 1... Me han llamado campero tantas veces, llega un momento que ya te hace esta ilusión que te llamen campero, ¿no? Porque es que a quien no hayan llamado nunca campero, no sé, no es una persona completa, no entiende lo que hay que tener, no ha vivido la vida como hay que vivirla. Así que bueno, me han llamado muchísimas veces campero y dije, vamos a instalar un sistema en la Play, no sé si está para Xbox, pero un sistema en la Play que te avisa cada vez que... Eso, ahí lo veo. Vale, aquest és el acudit. Jo, evidentment, no sóc humorista, mai ho he pretès ser, però sí que m'agrada explicar les coses d'una manera divertida. I aquí, això també és molt autorreferent, que és una de les claus de YouTube, en parlarem després, que és que tot és autorreferent. Sempre parles de tu mateix. Qualsevol persona que no sàpiga de què va, veu això i diu, no sé el que és un campero, no entenc res, aquest tio, no entenc res del que està parlant. Ho fem els nostres vídeos per nosaltres mateixos, no? Per la nostra comunitat. Llavors aquest és l'estàndard del que en aquell moment va començar a ser més divertit. Després va arribar un punt que com que estàvem tan encursetats amb Call of Duty, ens vam deixar anar, se'ns en va anar l'olla, vale? I llavors ja estava permès quasi qualsevol cosa, com per exemple el cèlebre vídeo de la receta de la pizza del Consumer, no sé, un altre cop no, per favor.
Lexus, sí o no? Encarefado. Aquest està bé, perquè parlo d'ingredients. Bueno, sí, pot ser. Passa que jo promociono Mercadona. Tu, Barabadú, ¿qué tal lo llevas tú? Ping-pong, ponderación, verás qué sensación. El movimiento se demuestra andando y el cariño cocinando. ¿Me puedo presentar el copyright aquí? Hola chicos y chicas, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Soy yo, el consumer. Muchos me habéis pedido cómo se hace la pizza del consumer. Bueno, pues os lo voy a enseñar. Necesitáis cuatro cosas que podéis encontrar en un pack. És molt senzilla, però per què poso aquest exemple? Perquè un dia vaig posar un tuit vaig posar un tuit de dir, m'acabo de fer aquesta pizza, la gent, ah, ensenya'm la receta, no sé què, i va ser una nova i vaig dir, doncs per què no? I durant un temps va ser el meu vídeo més vist. Vale? I això també marca... Sí, sé el que esteu pensant, no? Deixa de jugar a golf. Això marca una tendència també, i la tendència és, està molt bé Call of Duty, està molt bé el gameplay, però a nosaltres el que ens agrada ets tu. Vale? Quan dic jo, vull dir qualsevol youtuber. Llavors, és a dir, fes el que vulguis, fes videoblogs, explica'ns la teva vida, fes una reflexió, fes el que et doni la gana, però sigues tu. Vale? I sé que ho estic fent una mica lent, però crec que és important amb aquests exemples perquè aneu entenent aquest procés. Vale? I després, per mi, el millor youtuber que va trencar completament amb el gameplay, que va dir, no, jo sóc humorista i el gameplay és només un recurs, és el Rubius, també el conec, a mi m'agrada, sí que hi ha molta gent que me li agrada i creu que són gilipolles, però a mi m'agrada. Volia posar les fletxipolles, però les fletxipolles ja coneix tot. Posaré un vídeo que és Les gallines, que és el primer vídeo que jo vaig veure, i quan el vaig veure vaig dir, aquest tio... Los enemigos. És un gest. Coño. Perquè sembla una partida normal. Esta bestia. ¿Por qué hay gallinas aquí? Encerradas. ¿Por qué? ¿Por qué hay gallinas encerradas aquí, tío? Yo qué sé, pero... En jaulas. Joder, señor macho, tío, coño, que está partiendo un portón. No, es que me hace gracia que... ¡Coño! Joder, encima me matan, tío. ¿Dónde están? Es que, macho, mira, ¿ves? Están aquí. No me hace ninguna puta gracia que estén aquí las gallinas, ¿sabes? Que las metan en un juego y... Tío, joder, en serio, por favor, macho, tío. Tío, no, es que las gallinas... No, paso, tío. Paso. No me gusta que las gallinas estén encerradas, tío, no me gusta el maltrato animal, a ver si lo entiendes. A ver si lo entiendes, porque estoy hasta la polla. Aquí ya entra en modo Rubius. Ara plora, em sembla? Crec. Esperem, perquè em sembla que plora. Qui sembla que ja està? Aquest és el màgic. A part que és un vídeo molt divertit, clar, jo quan vaig veure això vaig dir, això és una altra dimensió. No perquè ell sigui bo, que jo crec que és molt bo, sinó perquè ja, com dèiem, és una excusa ja totalment. És a dir, estem fent post-humor, estem fent humor autorreferent, estem fent, no t'explico res, poso una partida normal. És a dir, és un canvi realment brutal, que és el que després ella ha fet, no? I després ha seguit una mica cap a altres llocs, ha evolucionat, però bàsicament aquí, el 2012, quan ja hi havia un fenomen fan, ell va entrar també en el moment ideal, vale? Què és el fenomen fan i per què es produeix? Tots heu tingut 14 anys, 13-14 anys, i a tots us han agradat, doncs, jo què sé, les Spice Girls, o... És igual, o Metallica, és igual, éreu fans de qualsevol cosa, teníeu l'habitació plena de pòsters, vale? Amb el tema YouTube s'ha donat també el mateix, és a dir, també hi ha un fenomen fan que parteix del mateix, és a dir, és una persona amb una transcendència, a la teva classe en parles, és una persona pública que fa una cosa que a tu t'agrada, però amb l'avantatge que tu tens contacte amb ell, li pots enviar un tuit i et contesta, de vegades, pots deixar un comentari, saps de la seva vida, tens un accés molt més gran que no pas amb cantants, actors, actrius, models, el que sigui, futbolistes. Per tant, aquest és un fenomen fan redoblat. Jo ho veig quan vaig a fires de videojocs,
que es tornen bojos, els nens i les nenes es tornen bojos. Vaig estar a la Madrid Games Week, els meus seguidors són una miqueta més grans, no molt, però una miqueta, i venen i et parlen més normal, però de cop van venir dues nenes, amb una espècie de burro de no sé què era, de l'Hora d'Aventures, no sé, no sé. Van venir corrent, aaaah! Molt histèric. Però van creuar, van venir directes. Dic, no, aquestes no són de les meves. O sigui, han de voler alguna cosa, perquè no són les meves seguidores normals. Venen, i la primera pregunta que em fa és, què se siente al conocer al Rubius? Jo vull conèixer el Rubius, però com que no el conec i sé que tu el coneixes, llavors m'estaven tocant a mi i fent-me fotos perquè volien saber què se sentia al conèixer una persona que coneixia el Rubius. No? Aquest és el nivell del fenomen fan. Vale? I una de les coses que han fet molt bé, tant el Rubius com el Vegeta, el Rex no tant, és incorporar el públic femení. Intentaré que no sigui un comentari o una idea masclista, però és la realitat. Al meu canal tinc un 92% d'homes. 92, és un desastre absolut. És el pitjor que em podria passar, però és una realitat. Rubius té un 55% de dones. Vale? I Vegeta em sembla que un 40% i alguna cosa. Clar, és lògica absoluta. Si vols tenir més audiència, has d'incorporar les dones. Lògicament, si només tens homes o només tens dones, tens menys públic potencial. Com han fet això? Doncs amb un contingut diferent, no tan hardcore gamer, no tan Call of Duty, que és una cosa molt agressiva, en el qual normalment les dones no juguen, normalment, no vol dir que no n'hi hagi, però hi juguen menys. No? Per tant, ja estem, que és el que deia abans de la gira. Jo faig els vídeos que a mi m'agrada, el que a mi m'agrada, i si ho veu més gent bé, i sempre també. Ells han arribat a un punt en el que creen un producte. No vol dir que siguin falsos, no vol dir que vagin només per la pasta, però sí que han creat un producte per arribar a la màxima gent possible, i és evident que han triomfat. No? Em sembla bastant clar que han triomfat. Vale, tot això està molt bé. Em sembla que tinc... Un moment, perquè em sembla que m'estic deixant algun vídeo, no em vull deixar cap que sigui divertit. No, ja ho hem vist tot. Tenim l'especial... Algú ha vist la maldició del consumer? Bueno, el tindreu a la llista si la gent no us el passa. Està molt xulo. Ho van fer uns xavals de 16 anys i és com un sketch, jo sóc dolent, va, és molt guai. Vale, tot això està molt bé, tot això és molt divertit, fins que entren els diners. Vale? Aquí en aquest vídeo entren els diners. És a dir, fins al 2011, setembre del 2011, si no m'equivoco, no cobràvem, no guanyàvem ni un duro, zero. Vale? No hi havia anuncis als vídeos, YouTube tenia l'AdSense, però no estava molt clar, de fet ens van convèncer que no podien posar gameplay, perquè al final tu estaves guanyant diners amb un producte que no era teu, que és un videojoc, encara que tu estiguessis afegint, donant valor afegit. No? Per tant, no ho fèiem. Després va arribar Machinima Espanya i TGS, que era un altre màxim que hi havia en aquell moment, i van dir, no, si ho fas, si et fas parlant amb nosaltres, sí que podràs penjar videojocs i guanyar diners. I doncs ho provarem. Les hòsties que vam rebre, bueno, si algú se'n recorda d'aquella època, però com pot ser que guanyis diners perquè tu això ho has de fer per un hobby i has de ser com jo? Has de ser un xaval com jo, que ho ha de fer per hobby, ho ha de fer per diversió. No pot ser que guanyis diners. I nosaltres dèiem, bueno, podem guanyar diners igualment que sigui un hobby, no? No es pot. Llavors això va canviar. Per què? Se'n va ressentir el sentiment de comunitat. Se'n va ressentir la identificació. Ja no ets com jo. Tu guanyes diners, jo no. Per tant, ja no ets com jo. Es va crear un conflicte d'interessos. Si guanyes diners, potser ja no fas el que vols, sinó que busques les visites per guanyar més diners. Si guanyes diners per treballar amb empreses, potser parlaràs a favor de les empreses. I entra una suspicàcia. Això es compensa pel fenomen fan i més o menys no vam sortir molt perjudicats. Però va ser un canvi molt important. Aquest que veureu és el primer vídeo pel qual jo vaig cobrar diners a part. És a dir, a part de les visites em van pagar 300 euros per fer aquest vídeo, que, com podeu veure, no té gens de branding. És una cosa molt neutra. No podríeu endevinar qui ha pagat, que no? És horrible, veig ara i penso. A més, totalment impostat. Claves para que no combatas como un soldado solitario en el modo online. ¿Quieres saber cómo coordinarte mejor con tus amigos durante la partida? ¿Cómo construir una táctica imbatible con trabajo de equipo? Bueno, es un tutorial, es un anuncio de Battlefield 3. En aquel momento a mí me pasa más súper chulo que Electronic Arts porque esto vaya a mí. Y me dice, joder, claro que sí. Me mandó una 300 euros, que no es gaire, pero bueno. En aquel momento, penjar el vídeo al meu canal no era un problema. Es, ah, bueno, y aparte, te'l penjo al canal.
Ara, el que es paga, el que val diners de veritat, és penjar un vídeo. Si el Rubius penja un vídeo al seu canal, té, no sé, 2 milions de visites, no? 1,5 milió, 2 milions, 3. Si el penja al teu canal, tindrà 50.000, 100.000, perquè ell et portarà gent, el millor. Si el penja en una pàgina que no és ni de YouTube, tindrà 5.000, 10.000. Aquesta és la relació. 2 milions, 10.000. El Rubius, Mangel, l'Alexby van fer un canal que es deia Boomerang TV, Boomerang Live, i feien allà contingut. Des del meu punt de vista no era gaire bo, però no movien audiència. L'audiència no hi anava. L'audiència deia, no, jo a YouTube sí, aquí no vinc a veure. Sí, sí, fue buenísimo, pero no había visitas. Sí, sí. Sí, se acabó porque no daba dinero, porque no había visitas. Llavors, és molt difícil moure la gent de YouTube, i això és molt important que ho tinguem clar, no? També, YouTube és com un monstre en si mateix, i quan surts d'allà, diguem que t'has d'adaptar a les seves normes o morir, no? Vale, la transició, Call of Duty, per sort o per desgràcia, va morir ja. El Modern Warfare 3 era un joc molt dolent. El Ghost és un joc horrible i per tant Call of Duty ha mort i ja anem. Adéu, que vagi bé. Adéu. I per tant ja està. Qui va ser el primer a adonar-se'n a Espanya de que hi havia altres jocs que triomfaven? Willy Rex, quin joc? Minecraft. Vale? Sabeu el que és a Minecraft? No cal que us posin vídeo de Willy Rex jugant a Minecraft, oi que no? No, però no, sisplau, per favor, no ens falli d'això. Avui en dia, si vols triomfar, ho diré diferent. Els únics jocs que garantitzen visites per si mateixos, abans era Call of Duty, ara són Minecraft i ara mateix GTA, potser, que d'entrada tu veus GTA i dius, bueno, va, faig a mirar què és. O Minecraft, bueno, va, però jo no, però els xavals sí. Són els dos únics jocs. La resta són visites que aconsegueixes per la teva personalitat, no pel videojoc. I això és important quan parlem ara de consells que jo crec que us puc donar sobre com vendre millor el vostre joc. El joc ja no és important, l'important és que el joc doni joc, perdó, el youtuber a desenvolupar la seva personalitat, no? Quin és el problema que té ara mateix YouTube a Espanya? Estem matant la gallina dels ous d'or. Hi ha gent que està fent molts diners a YouTube. Poca gent fent molts diners. Sobretot en visites, però sobretot, o sigui, especialment en visites, però també a part. Companyies estan començant a invertir molts diners en publicitat amb youtubers, jo no, per diversos motius, però en general hi ha gent que està fent molts diners, es mouen molts diners. D'acord? Però estem matant la gallina dels ous d'or. Com? A tothom, a ningú se li escapa, i també Willy Rex va ser el primer, com més vídeos, més visites. Més vídeos, més visites. Més visites, més diners. No? És una equació bastant fàcil. Per tant, Willy Rex va començar a fer 4 o 5 vídeos al dia. I ara em sembla que ha baixat a 2 o a 3, però va tenir una època de fer 4 o 5 vídeos al dia. I, evidentment, li va funcionar. Com més visites, més difícils són de vendre. Algú és expert en màrqueting aquí? Sabeu alguna cosa de màrqueting? Com més visites, més difícil de vendre, però una qüestió d'oferta i demanda. Willy Rex i Vegeta, només ells dos, cada mes fan 300 milions de visites. Vale? Willy Rex i Vegeta, amb els seus canals, cada mes 300 milions de visites. Vale? Com que no hi ha suficients anunciants, un anunciant diu, bueno, jo em vull gastar X diners. Vale, això et dona per 1 milió de visites. Vale. I les 299 milions restant, com els venem? El tio queda i diu, bueno, si me'n vols donar més, però clar, hi ha un preu inferior. No hi ha suficients anunciants, no hi ha suficients diners com per vendre tants milions de visites de gaming cada mes. I per tant el que passa és que baixa el preu. A YouTube ven la publicitat per subhasta, com més visites hi ha disponible, menys val cada una. Això és bastant fàcil d'entendre, no? Seguim amb el cercle. Com menys et paguen per cada visita, més visites necessites per arribar al final de mes, no? Per tant, què fas? Més vídeos. Més vídeos, més visites, i és un peix que es mossega la cua i que està acabant amb aquesta gallina dels ous d'or que durant molt temps s'ha viscut molt bé. No? Abans ho parlàvem amb la Gina, jo ara estic pujant 2 vídeos al dia, perquè és una època bona i hi ha molts videojocs. Si puges un al dia, va bé. Si puges menys d'un al dia, no existeixes. La gent s'oblida de tu. És així de cruel. I a la vegada tot aquest esforç tampoc està molt ben recompensat. Vale? Per tant, jo crec que això tendirà a cada cop CPMs més baixos, a treballar més amb empreses, a fer menys vídeos, crec. Vale. Fins aquí la part més o menys, diguem, teòrica. Ja anem a parlar del que us pot ajudar a vosaltres, o jo crec que us pot ajudar. Vale?
Se suposa que vosaltres voleu crear videojocs, voleu treballar a la indústria, no? Imagino, entenc, no? Quins són els jocs que triomfen ara? Ho sabeu? A part de Minecraft i tal, els canals Willy Rex, Vegeta, tot això. Destiny, no? Destiny, Titanfall, són jocs triple A que per algun motiu no funcionen a YouTube. La gent disfruta jugant, però no ho vol veure a YouTube. Perquè tots els vídeos serien iguals. És más de lo mismo, perquè a més ja hi ha la cosa mainstream de... Un moment. Hi ha la cosa mainstream de que, com és mainstream, ja no m'interessa. Jocs indie. Jocs indie cada cop més. Quin tipus de jocs? Gods Will Be Watching, que ara en parlarem, que és un, a mi em sembla un superjoc. No. La silla voladora, Garry's Mod... Que no puedo moverme, estoy bugueado. Ja, claro. Está bugueado. Joc de 2011 o 12? Te veo allá al fondo, no puedo moverme. Un tío que habéis hecho aquí, no puedo moverme. Quatre tios passant el rato, fent el tonto. No sé si sabeu de què va aquest joc. Has de trobar un... O sigui, s'han de trobar entre ells, llavors et pots disfressar, doncs, en aquest cas, de tassa, o el que sigui. S'ho passa en bomba. El joc és bona menys. L'important és que el joc dona la possibilitat de fer això. Es que no puedo moverme, intentas sacarme. Això ho fan cada dia. Garry's Mod, cada dia. Dius, bueno, aquest joc encara té la seva gràcia. Em posaré un altre. Em posaré un altre que em sembla ja brutal. Pinturillo. Sabeu què és el Pinturillo? És que em sembla molt heavy, això. Jo faig broma amb ell. Lexus. Per tots els xavals que juguen a Pinturillo. Pinturillo és el Pictionari. I punto. O sea, no té més. És el Pictionari de tota la vida. Però, si juguen els teus youtubers favorits i s'ho passen bomba, pues per què no, no? Me toca dibujar esto. Esto algunos lo conoceréis de mis vídeos de... No, és que no puc comentar res més, o sigui... Són ells en el xat, el primer que escriu exactament el nom, que en aquest cas és Joieria, guanya. Pinturillo. Vale, aquest videojoc... Quan ells van pujar el primer vídeo d'això, que desconec si està pagat o no, no ho sé, sincerament no sé si hi ha algun acord o no, no ho sé. Quan van pujar això van fer caure la web, l'aplicació i tot, perquè tothom va anar a descarregar-se el Pinturillo, com a bojos. Vale? Aquest és l'efecte que poden tenir els youtubers. Però, imagino que vosaltres, bueno, no sé, no aspireu a fer Pinturillo, no? Però Pinturillo està funcionant. Llavors, tenint en compte que ja no és tan important el videojoc, ei, per triomfar a YouTube, eh? Una cosa és triomfar a YouTube, tu pots triomfar a YouTube i que això no es tradueixi en ventes, necessàriament. Vale? No és imprescindible triomfar a YouTube. Però t'ajuda. I per ajudar-te l'important és donar-li al youtuber excuses o eines per passar-ho bé i donar un bon contingut. Vale? Sí, tío. Ay. No, un altre cop no, sisplau. Vale. God Simulator. Ei, no, aquest és el Vegeta. Vegeta, em cau molt bé, és un tio, en sèrio, és un tio molt maco. Quan és normal no parla així. Vale? Perquè jo no aguanto més de 20 minuts. He fet la... Ai, 20 minuts, 20 segons. He fet la prova i he fet 20 segons de... Vale, Vegeta, ja està. Sabeu la història de God Simulator? Sabeu més o menys? God Simulator és un videojoc que neix d'una prova. Jo no entenc el terme tècnic, però ells fan una prova de físiques i tal, no? Creen un univers i proven el motor gràfic que tenen i tal, i diuen, doncs posarem una cabra, i llavors la cabra la fas moure, a veure com rebota i així proves. És com una demo tècnica. Algú, un youtuber, va veure aquesta demo tècnica i va dir, això és boníssim, tio, ets una cabra, la porta rebotant pels llocs. Això és el somni de tot youtuber. Feu el joc. I ells van dir, no, no sé, això no és un joc, això és una merda que hem fet aquí per una demo tècnica. No, feu el joc. Va començar a haver-hi pressió i ells van dir, bueno, doncs vale, doncs farem el joc. I van fer un joc que es diu God Simulator, que s'ha venut espectacularment bé, que a més preserva tots els bugs, que són moltíssims, perquè és la gràcia, com la cabra surt volant, i és, no, és que no el volem fer millor, perquè la gràcia és que faci això i donar-li material al youtuber per poder fer. El dia que va sortir God Simulator, jo ho vaig provar, eh? Vaig entrar a YouTube i vaig posar aquí dalt, God Simulator. Hi havia, no em vull equivocar, eh? Hi havia 8 vídeos de youtubers top de tot el món que es deien igual. Soy, aquí el Vegeta va canviar una mica, soy una cabra, I'm a goat, soy la cabra, 8 igual, tothom va fer el mateix. Va morir d'èxit, no? Perquè al final la gent es cansa de veure sempre el mateix.
però és un exemple de joc creat bàsicament per YouTube. 777. És un moment directo donde muchos están pidiendo y la protagonista. Actualmente sigo. Venga. És una tonteria de juego en verdad. Et donen punts per fer l'indio, vale? Doncs aquest joc, que no és un videojoc bo, perquè si jugues et canses al cap de 10 minuts, va triomfar a YouTube perquè era exactament el prototip exactament del que necessita un youtuber. Sense fer res, al cap d'un minut o dos ja estan passant coses divertides, coses boges, té un munt d'easter eggs i de coses que pots desbloquejar, pots convertir en la cabra satànica i no sé quines coses. És un exemple perfecte de joc de laboratori, o en aquest cas per accident, però de laboratori que permet triomfar a YouTube. No necessàriament és el joc que vosaltres voleu fer, però és important. I ara us posaré un exemple totalment contrari. Totalment contrari, que no té res a veure. L'altre extrem de la moneda, un vídeo meu, que evidentment no ha triomfat. Gods Will Be Watching. Sabeu quin és aquest joc? No? Ningú el coneix? Sí. Un dels indis és un dels jocs imprescindibles que... Vale, doncs us estic fent spoiler. Sí, sí. Aquest joc, a part de tenir un aire retro i tal, són 34 minuts d'aquesta pantalla, vale? O sigui, no passa res més. I has de prendre decisions morals, has d'aconseguir que aquests tios no se'n vagin, no es posin nerviosos, estiguin tranquils, a base de decidir si el pegues o li dius alguna cosa bonic. Aquest joc és el joc anti-YouTube, vale? Jo el vaig decidir pujar perquè a mi m'encanta. Conec els creadors i em sembla un joc brillant, em sembla un joc molt divertit, bueno, molt divertit no, molt ben fet, molt interessant, molt profund, en fi, ja en parlareu quan toqui, però em sembla un joc excel·lent, em sembla un joc que a mi m'agradaria fer i que a mi m'agrada comprar, però que el poses a YouTube i la gent et diu... És un joc fet per uns valencians, que es diuen The Constructim, que a més també té una història molt bona perquè el van crear amb un... ara no ho diré bé. Un hackathon, Sí. Seria... Grupus Lundell. Exacte, Lundell. Tenen 72 hores per fer un joc amb una sola directriu. Quan van arribar els van dir, heu de fer un joc minimalista. I ells van crear, no aquesta pantalla, una de les pantalles del joc amb 72 hores. Després van decidir fer el joc. És un exemple ideal de joc molt bo, que per mi passarà la història, com a mínim d'aquest any segur, que no triomfa a YouTube. Vale? I ara un altre exemple, que potser també en parlareu, que és un joc que també m'agrada, i que aquest ja directament no m'he atrevit ni a pujar-lo, perquè ja és molt hardcore. El coneixeu? Mind? Path to Thalamus? Començant pel nom, ja... El seu creador em va confessar que una cosa que lamentava és haver fet un joc tan difícil de vendre, tan difícil d'explicar. És un home, una persona, que en una tempesta, això passa al primer minut, no us faig spoiler, perd la seva filla, la seva, és un bebè. I llavors es passa tot el joc recorrent la culpa i la tristesa d'haver perdut la seva filla. Heavy, eh? El joc és una passada, és preciós, bueno, aquest tros no, eh? Té trossos molt bonics. Vale, interacciones amb l'entorn, és un joc, també és un joc espanyol i a mi m'agrada molt, però el seu comentari, i crec que és important transmetre-vos aquest comentari, és, em penedeixo d'haver fet un joc en el que no vaig pensar en cap moment que es pogués vendre, entre cometes, a YouTube, que és tan difícil de vendre a YouTube, perquè quan un youtuber penja un joc, diguem que té uns interessos contraposats als del creador. Jo el que vull és que el joc sigui divertit, jo el que vull és que el meu vídeo sigui divertit. Llavors, si hi ha un bug o hi ha un error, jo el mostraré, perquè joder, és divertit. I el creador del joc no vol que l'ensenyi. El creador del joc vol que jugui bé. Què fa la gent quan juga a GTA? A part de trobar prostitutes. Xoca, salta, robes un jet... En aquest cas el joc ja està pensat per això. Però això és el que funciona. Ningú vol veure un vídeo d'una altra persona jugant bé. Perquè jugar bé ja ho fa ell, d'acord? Llavors, si algun dia voleu tenir relació amb un youtuber, que un youtuber promocioni el vostre joc, teniu dues maneres. O preparar molts diners, bastants, molts, crec, o bé donar-li, oferir-li alguna cosa que li serveixi a ell, d'acord? Com he dit abans, no és imprescindible que un joc triomfi a YouTube
per tenir èxit o perquè es vengui més, no? Però sí que ajuda. I si voleu que ajudi, què podeu fer amb un youtuber? Què és el que ens encanta als youtubers? Sorteig de codis, early access, vale? Que tu puguis accedir i gravar i publicar abans que ningú, vale? Això és el que ens torna bojos perquè ens diferencia, ens dona un valor afegit, vale? Aquest tipus de coses. I si ja feu com l'Octodad, que és un altre joc indie, que està ple de referències a youtubers, per exemple, hi ha un suc, hi ha un moment que has d'agafar un suc de mango que es diu Mango Rogel. El youtuber es diu Mangel Rogel. Llavors ho van fer en honor a ell i ell evidentment va fer un vídeo, surt un videojoc, i ja tens la promoció gratis. Aquests són petits trucs molt absurds, però no em va ni costar ni res fer això. Bueno, fixeu-vos que aquest és un web, però no és meu, però jo vaig fer això mateix. Perquè no hi ha comentari, és un joc tan difícil de comentar que el que hi ha més d'aquest joc són walkthroughs. És un joc, com dic, preciós, però que és també anti-YouTube. Bueno, jo crec que no em deixo res. No em deixo res.